El Terrassa Futbol Club vol retrobar-se amb la victòria fora de casa per fer-se fort en la zona de play-off. En els tres últims desplaçaments, el balanç és de dues derrotes i un empat, és a dir, un punt de nou possibles. Aquest diumenge toca visitar el municipal La Bòbila de Gavà per enfrontar-se a un equip en hores baixes, ja que ocupa una de les tres places de descens. En l'entrenament d'aquest dijous s'ha vist un equip molt motivat i esperançat en buscar els tres punts abans de l'aturada de la propera setmana. Això sí, el Terrassa i sobretot Miqui Carrillo hauran de canviar la dinàmica dels últims anys a Gavà. El tècnic mai ha guanyat en aquest escenari. El camp del Gavà sempre ha sigut un camp per mi negatiu, no? Però bueno, un any s'ha de canviar la ratxa. No? I bueno, sí, el que tu dius tu, no? Penso que vam començar fora de casa la Lliga molt bé, a casa pitjor, era que estem millor a casa, doncs seria important, no? Enllaçar aquesta victòria. No? Penso que per estar a dalt i per fer un tiró a la classificació has d'enllaçar casa, fora i casa, victòries. I bueno, sabem que és un camp complicat, un dia espai natural, un equip jove que juga bé a futbol i també està baix i és complicat, però bueno, estem esperançats de fer un bon partit i guanyar el camp de Bòbila. Per aquest partit, Carrillo recupera dues peces bàsiques a l'eix de la defensa, Mario Vittorio i Pere Sagarra, després de perdre's l'últim partit per sanció. Qui sí haurà de complir un partit és Àlex Alba, expulsat davant el Sant Boià. El defensa no és l'única baixa. Continuen recuperant-se de les seves lesions Marc Vilajosana, Isaac Maldonado i Pedro García. La cinquena absència serà la del jove migcampista Josep Casasayas, que pateix una fissura en el cinquè metatarsià del peu dret i estarà uns 10 dies de baixa. Batanero s'ha entrenat ja amb el grup i estarà disponible per a Carrillo, però Jaime es dubta fins a última hora, ja que té un fort cop al peu de l'últim partit. Víctor Caballero León serà l'encarregat de dirigir aquest partit que començarà a les 12 del migdia.